Aquesta és la rata pirata, una bèstia astuta i dolenta que robava tot el que volia i endrapava tot el que robava. La bossa! La bossa a la vida! Dóna'm els brioixos i les galetes! Doneu-me tots els caramels i piruletes! Tot el que vull és per mi. La rata pirata i altres aventures per créixer. Una història de capa i espasa dels creadors del Grúfal. Acompanyada de les aventures d'un tigre que no troba les seves ratlles, un tramvia que aprèn l'ofici del seu pare i un capgros que té pressa per créixer. Estigues alerta, aquesta pel·lícula et farà venir gana. Estrena als cinemes el 22 de febrer.